Si vols canviar algun lloc d'educar els joves de la manera que s'ha de fer. Perquè tots ja veuen normal això que diu ell, que seguim els homes aquí, perquè tu estàs més a prop de la cuina i fas més dia, o ells fan que el puguin una altra cosa i mentre tu vas anar preparant un cafè i preparen altres coses, però... I això és un cas de canviar, vull dir, no s'han de seure tot per allà, s'ha d'aixecar tothom. Potser la gent gran no estava acostumada, però ara avui en dia, potser abans les dones també estaven més a casa, ara no hi estem, i necessitem l'ajuda de l'home igual, us home. És que no necessiteu ajuda, aquest és el concepte. No, però és que no necessiteu ajuda. No necessiteu ajuda. No necessiteu ajuda. Sí, sí, sí. Quina sola no és una ajuda molt bé. És que no és una ajuda molt bé. És que no és una ajuda molt bé. És que no és una ajuda molt bé. És corresponsabilitzar-nos entre els dos, no? De brillar. De tot, clar. A vegades prou els fotres. Sí. Ai, que m'ajuda, no? Sí, sí. I dius, no, és que es pega les dues. I aquí és on està aquest canvi de xifra de fer els homes i les dones. De fet, qui educa més potser els fills perquè estava més a casa era la dona. I així és com un trajectori. Perquè tu dius, doncs jo amb un fill no vull que faci això. I en canvi, fa el mateix. Vull dir que cal molta culpa, ja, potser ja és que no assumim, que no és una ajuda, sinó que el que hem de fer és tirar tots endavant tots junts. Són quatre, són quatre. Siguin homes o sigui dones. No perquè tinguis una filla i un fill, el fill ja estarà que més era jugant a la play i la filla que li s'ha de fer el pas, no? Crec que... I deixar de la massa, eh? Clar, per això ho dic. Clar, que passa a la cuina, eh? Ens ajuda més que el sopar? Doncs no. Bueno, jo sí que era pobres, eh? Jo penso que ho hem explicat, que està plena de conductes d'aquestes. Que són tan subtils, tan subtils, que gairebé no es perceben. Que tenen com una cosa normal. Per exemple, jo soc mestre, no? I a part de l'escola, la canalla que juga a futbol, veig nenes. El dia que juguen a futbol, doncs les nenes no surten a la pista. I perquè poden jugar igual, no? Però el tipus que juguen a futbol, com a nena, no poden voluntar. I la pista, que no. No, és una metàfora perfecta. Eh? Sempre és igual. Vull dir que des de petits, veuen, ho veuen com a normal i ho reprodueixen. Llavors tu dius, bueno, escolta, les xiquetes també han de jugar a la pista. I les dones podries com a tamborides que s'aparten, podria fer alguna pilotada per allà, però ja no gosen. I si anem a un pilotada és perquè s'ho busquen. Perquè s'ha d'un vist que no l'han de ser. Ho trobo molt interessant el paper de l'escola que surten al cronometratge, que ho assumeixen i que se senten culpables i que han de seguir la línia, no? Familiar, vull dir que ets... És l'herència, no? Els dones representen l'herència que és un
que el paper de la dona també realment està bastant aconseguit. Si no moguis, si no serà pitjor, no? Clar, clar. Vosaltres coneixeu una sèrie que es diu Mad Men? No sé si ho heu sentit. Una sèrie nord-americana que parla de la publicitat dels Estats Units als anys 60, però això sí que és un complementari. És un retrat boníssim, una de les sèries de tots els temps. I si avui ja ho podeu mirar, fa molt bé, però sobretot és molt bona perquè en aquest cas retrat el pas del model heteropatriarcal i en aquest cas també dels blancs als Estats Units, el pas al canvi de l'empoderament de la dona, de l'empoderament dels homosexuals i les lesbianes, de l'empoderament dels afroamericans. I és curiós perquè veus coses que tu ho mires en perspectiva, o sigui, ho dic perquè aquesta sèrie està molt millor que la sèrie que era famosa de l'Estat Espanyol, que era l'Impuntament. És notable, però no tant, el contrast d'aquesta sèrie està molt feta. Llavors, clarament, trobes aquelles situacions que et xoquen, hosti, això ho diuen els teus pares, i dic, sí, això ho diuen els estats d'anys, perquè quan estàs veient, dius, això ho feien. I realment és normal, però si fins i tot veus situacions que passen als anys 60, encara passen ara. I situacions que et veuen normals i que en alguna manera normalíssimes. I us ho recomano, si no és el que t'ha fet per Nadal, hi ha un lloc de tots, de les 7 temporades, amb CD, a IDD, perdó, que ho podeu regalar, perquè realment està molt bé. I tots aquests canvis, sobretot amb el tema dels drets de les dones, els drets dels homosexuals, els drets dels americans, i un apartat extra és tot arreu, ho dic molt bé. I sobretot el que més curiós és el fet d'aquest, que passa els anys 60, mostra l'evolució d'aquest trencament, però després estem al 2016 i encara hi ha moltes coses que no s'han governat encara. O sigui, un petit llarg que s'han recorregut i encara no m'ha arribat a tocar. I l'altre dia, el dimarts, al Parlament, vam fer una jornada, per exemple, això que estem fent aquí ara, i aquí hem vist ficció, probablement a partir de cas de vegades hem vist ficció, però ja van sortir quatre dones a explicar els seus casos. I us asseguro que tothom que estem allà present, estem plorant a partir dels casos que explicaven elles. Vull dir, jo com a home, plorava com a home, i m'avergonyia de ser home per a l'altra gent, com el tractar de les dones, les seves parelles, i sobretot també emocionat pel fet d'aquesta, que veig aquestes dones que estic passant molt malament, i deien, escolta, nosaltres aquí no som víctimes, no ens heu de competir, som supervivents, o sigui que tot el que havíem passat, i havíem plantat cara, ho havíem superat, i us asseguro que era un dels moments més emotius que he viscut aquest darrer any. I això és el que hem de fer, totes aquestes persones que pateixen en solar d'aquesta situació, que hem vist segurament, molt sovint amb alguna parella o un familiar que veiem alguna coseta, i no, res, avui m'hauria de fer qualsevol, doncs igual no sempre pot ser a casa, però bé, com a païsia també alguna cosa podria dir, no sé, en aquest sentit. Molt similar, semblant. Jo crec que el títol és molt perfecte moltíssim el que dius parlant de l'ordre de les coses. L'ordre de les coses és com és i realment l'última escena que t'ordre realment les lletres de Santa Lluia. Jo m'ho viure com un problema molt global i transversal. És a dir, evidentment, a partir d'aquí s'hauran d'establir des de l'àmbit educatiu, l'àmbit sanitari, l'àmbit de justícia. És a dir, jo entenc que és un problema global, i tots estem d'acord que s'han de canviar coses i s'han de, en principi, d'igualtat, de les possibilitats de trobades a l'estar present, però és una feina de pic a pedra. Es queda molt de camí, moltíssim de camí per recórrer en el principi d'igualtat. Només una xifra, el 60% de dones estan en l'àmbit de la universitat, no surten titulades, i l'altre 40 són homes. Al final, quan un comença en el món laboral, el tant per cent de dones que estan entre 5 anys, diguem, de comandament, per d'alguna manera, és el 5%, 4%. I això també vol dir moltes coses. El tema de la maternitat en l'àmbit laboral és un àmbit fonamental. És a dir,
les dones tenen tot el dret de tindre un fill o una filla, i això d'aquí l'àmbit laboral hauria d'acompanyar, i també ens m'acompanya. Tot el tema de les quotes igualtàries s'estan implementant, o s'haurien d'implementar a les empreses. No hi ha una primera jornada, evidentment, mirant les dades i són les coses. El que passa és que jo crec que nosaltres, els que estem al capdavant, o els que ara ens toquen, des de l'àmbit de l'administració hem de donar amb veu, o almenys intentar plasmar en el dia a dia tot el que estem parlant. És a dir, també som model de transmissió a nosaltres. Per tant, el que hem de fer tampoc és quan veiem una situació d'aquestes característiques, ho veiem a peu de carrer, o a la botiga, comentaris, callar i estalviar-nos. Jo crec que en el dia a dia, els comentaris que podem escoltar l'altre dia a la pastisseria, a cosa que hem de comprar, a vegades fa mal al dia. Jo penso que és aquí on nosaltres, cadascú de nosaltres, si realment té algun missatge de com es funciona i voltar, ha de respondre. Ha de respondre, devia bé, i després hi ha un àmbit que penso que, amb totes les coses que surt, amb tots els grups, és l'àmbit de les emocions. I l'àmbit de les emocions, perquè al final porta a accions, diguem, agressives, un ha de saber gestionar i educar les seves emocions. I això es fa no solament des de l'escola, que és una part important, es fa des de la família, des del grup i en el dia a dia. És a dir, la gestió de les emocions és el que al final una persona és capaç de poder controlar en un estat X i de no arribar al que arriba. No? Per tant, és un àmbit, jo diria àmbit psicològic per un costat, i després hi ha un àmbit d'actuació que nosaltres hem d'intervindre. Intervindre, com això ho diria directament. Per tant, és un problema molt global, és un problema transversal, i penso que afecta a tots els àmbits. No sols hem de dir, és que la llei està, no? És que l'educació. És que, no, és que és l'àmbit educatiu, l'àmbit empresarial, l'àmbit de les administracions, l'àmbit moral, l'àmbit de tot. És a dir, tenim dones treballant a tot arreu. Tenim dones a tots els llocs que posen el país. I es produeix, i s'ha de fer discriminació positiva, ho he de dir així, en aquest sentit. Per tant, és el canvi que hem d'actuar. Hi ha lleis, és veritat. I si no, últimament, segurament, per tant, ostres, acompanyem i acompanyem el màxim possible. Si més no, també jo dic que sempre hi haurà casos, és a dir, el cos zero és un normal, però almenys intentar minimitzar, ajudar, participar de la igualtat i sobretot, com dic, àmbit educatiu. Aquí es comentava, no, és que m'ajuda, no, si no t'ajuda. Hem de compartir, vull dir que estem compartint moltes coses i entre aquestes la feina de casa, no? Vull dir que... Però sí que és veritat que ho tenim llarg, eh? Tenim molt de recorre, moltíssim, moltíssim. I em seria més, però la meva... Jo he vist que guanyem els Estats Units, no? Un paio racista, masclista i un homo. A més, és que va tot junt. I més, llavors, és un man classista, però si al final és... Tots els resultats són un gran moment, eh? Ja, però vull dir, estem parlant d'un món occidental, no estem parlant d'Aràbia Saudita. Ara que dius l'exemple dels Estats Units, se fa pensar, per exemple, en el món de l'empresa. La dona que arriba als càrrecs directius, a càrrecs... La dona que arriba als càrrecs directius, a càrrecs realment en poder, ha hagut de lluitar moltíssim més que no. Però llavors s'està donant també la paradoxa, que llavors, diguem-ne, desenvolupa una mica un tipus de caràcter que són els pitjors defectes de l'home en poder. M'explico. O sigui, et desenvolupa un tipus d'agressivitat, que són mecanismes d'autodefensa, que la lluita que ha hagut de suportar per arribar a aquest càrrec, llavors resulta que està, diguem-ne, reproduint tots els pitjors estereotips del càrrec directiu masculí. I això acostuma a passar també. I això una miqueta s'està reproduint, no dic sempre, ara entenem-nos. No, però completament en desacord. Bueno, amb empresa privada, tot això, aquest cas es dona i és. Insisteixo, són mecanismes de defensa, simple i senzillament. I això una miqueta ho notes, i es nota una miqueta. Però tampoc passa res. I insisteixo, és un tema de què, llavors, aquesta lluita desenvolupa aquesta mena d'agressivitat, per dir-ho així, per arribar a aquest lloc. Perquè la competència és molt més dura i per tenir una posició molt més desfavorable. Això s'hauria de trencar una miqueta. Però, no? Estem reproduint aquesta paradoxa, penso, eh?
En aquest cas, ara parlo molt, però jo l'experiència he tingut que he tingut caps, homes i caps dones, en aquest sentit. He tingut experiències dolentes d'una banda i de l'altra. Jo suposo que una part, a veure, això amb el que tinc que parlar, també m'han comentat coses similars. Jo suposo que en aquest cas potser hi ha més aviat casos particulars, però són dones concrets, que més aviat és allò que han hagut de batallar tant, que han acabat de vacances. Per això ho estic dient, no, no, i cuidado, una altra cosa. I el tracte després, una vegada superada la barrera aquesta defensiva, el tracte és molt més cordial i molt més afable que no amb el gènere masculí. També s'ha de dir aquesta, també s'ha de dir. I suposo que és el fet més aquest que l'han menystingut, l'han competit. M'estic referint precisament a això. Jo només voldria donar una opinió, jo donaré la meva, que és personal. Vull dir, jo treballo en una fàbrica i soc mecànic de tots automàtics. Soc l'única dona, jo no he tingut cap problema. Però jo ja no vull crear el meu problema. Jo tinc unes limitacions meves, personals, no per ser dona, sinó perquè no tinc força. Però jo ja m'he fet les meves, els meus invents, per a poder arribar. La meva, però no tinc menys que un home, i clar, que em val de dona que un home m'apreta més, no puc. Només volia explicar que pots arribar tot el que vulguis, te'n costarà més o menys, però no te trepitja. Jo no he tingut cap de problema. I jo per creure en tot el que passa, no, de masclisme i coses d'aquestes, sí. Vull dir, jo m'ho he tingut que mirar diaris, perquè a mi no m'ha passat, però no m'ha passat perquè és que jo no m'ho crec. Vull dir, jo crec que pot ser tan bona com una altra i no crec que costi tant superar. Jo crec que estem tot. Sí que segons on estàs, potser te trepitja, vale? No diré que no, però és que això passa a tothom, a tot arreu. I això passa amb uns nens, te pot passar amb una empresa privada, però també et passa a la pública, te pot passar a la política, també vull dir. Sí que hi ha allò, però vull dir que nosaltres, si nosaltres creiem, les dones que parlo, nosaltres creiem que podem i que nosaltres valem, ningú te trepitjarà, ningú te maltractarà. Crec jo, vull dir, si nosaltres no s'ho creiem, si jo no tinc por de fer una cosa, aquella persona no tindrà una, com dir, com això del cinturó, que aquest tenia una força, perquè ell amb allò pensava que tenia el poder, o tindrà el poder contra la dona, i per tot això ho hem de creure. No partim de... Jo crec que ara hi ha moltes dones que creuen, que poden. Li hem canviat molt, el que hem dit, gràcies també als homes, perquè els homes també van canviar, vull dir, els homes van canviar, vull dir que no només la dona ha d'estar a casa, ha de treballar, només pot ser mestre, pot haver una dona que pot ser licenciada, però pot ser tan bé com un home, vull dir, jo crec que tots valen igual. I vull dir, el que diu ell, és el que diu, per què hi ha més dones que es llicencien o que acaben la carrera un 60%? La dona és molt intel·ligent, també. O sigui, hi ha un cuescur, hi ha un pas que allí falla algú. Perquè en acabat com és que no representa l'ala quan han acabat les carreres, on són aquestes persones? On és aquesta gent, on són aquestes dones? És a dir, però ja que és la dona que té molta maternitat, que té moltes vegades. Bueno, però la maternitat també poden demanar. Els homes, els dies, si ells no són de mal, algú ha de cuidar que ets pitjor quan ho estic. Però el dret biològic de ser mare passa en mal. Sí. I això, si no es pot... Però jo li he dit... Per ser el dret biològic, la penalització social o laboral, no hauria de ser això. No, perquè no. Les estacions que tenen els països humans, per exemple, la nostra generalitat, de les nostres de la vida, que és diferent, el sistema d'educació, el sistema de prestació, la justícia, la comunitat, tot, perquè ja funciona tot diferent i ja està. Crec que hem d'arribar amb aquests nivells, eh? És a dir, que el futur de la república va per aquí, però costa, perquè és un procés lent, de concessió, de l'administració, de tothom, és una mica... I començant per aquest partit, eh? Començant per aquí, eh? És un partit que no tenim un percentatge de manera peixíssim, eh? Ara, és veritat que les dones, en els últims 10 anys, o no ho sé, si no em toco, s'ha avançat moltíssim, i jo me n'alegro, i també s'ha avançat perquè, evidentment, el canvi generacional i el fet de treballar els dos, això d'aquí, com més no ho vulguis, és a dir, ens ho hem de lluitar. O s'ha de lluitar. Llavors, això hem de compartir. Quan treballem els dos, hem de compartir, però com a molt bé. Això d'aquí, però això d'aquí hem de passar amb les generacions i anar acompanyant tot i amb musculatura, posat per tota administració, empreses, laboral, empresarial, sindicats, tot, perquè tothom hi sigui la part que li toqui, eh? Però som nosaltres, el dia a dia, el que farem d'això d'aquí, que això és un escobós, una mica de persona,
En el Francesc hauria dit que feia molts plans d'igualtat a moltes empreses. A mi m'agradaria saber aquests plans d'igualtat, i aquí hi ha la Rosa que això podria parlar, que ella va estar al Consell Comarcal, aquests plans d'igualtat, quants no es queden dintre d'un cavall? És una altra cosa. Doncs bé, aquí també seria un problema. Sí, sí, però... Que... El pla està fet, però el que vam portar a terme... A la mesura que això d'aquí es vaig anar fent i es vaig anar implementant, evidentment la gent ho està compartint, també s'està conscienciant, i això és el que també arriba a casa i arriba als amics i arriba a parlar. Vull dir que és un procés ben, eh? Si no, la mobilització, perquè diu l'ordre de les coses fins ara, això és canviar. Hem de canviar l'ordre. Tot la posa l'ordre, eh? I canviar l'ordre vol dir moure moltes peces, eh? I moure persones, i moure necessitats, i moure educació, i moure... Tot un sistema, eh? Vull dir que no és fàcil, eh? Però vull dir, jo crec que hem començat a fer i doncs hi anem, que costarà i tant, però també pel camí continuaran sortint víctimes, eh? Vull dir, i esperem que aquestes xifres vagin minimitzant amb el temps i sempre n'hi haurà alguna, evidentment, però almenys, en la mesura que vagin anant evolucionant, ho dic jo, que anem cap a millor, eh? Vull dir, al final, tot i que ara hi hagi sistemes, hi hagi diagnosticat tres, no? Digues, tres, cada vegada tres a nivell d'aquí a Catalunya, no? Tres persones que m'han de... No? Sí, sí, no? Sí, sí, no? De manera que no sé si cada dia, no? Val, dius, hòstia, ja. Però què vol dir aquesta xifra? Home, és molt important que presentin denúncies. Abans aquestes denúncies presentaven i sortien. Per tant, és un pas endavant per part de la dona de dir, escolti, presento denúncia. Vull dir que per dur la por que comentaves tu i d'entrada, vull dir, és un procediment perquè, bueno, se senta recolzada, en la mesura que té de document, a la gent que té i també per una part institucional, no? Perquè ho dic per mi. Ho dic perquè els passos endavant cap a la dona, hòstia, són molt valents i jo me n'alegro. I que surtin aquestes xifres, fantàstic, vull dir, perquè surten, abans ho sortia. I ens escandalitzem, clar, perquè ara surten a la llum. I abans hi havia un sortia, com que surti. Perquè si no arriba a la cosa, fantàstic. Per què? Perquè aquí toqui potser haurà de ficar més coses. I potser ens mentalitzarem tots amb els organitzadors de les xifres. I ens agarrifem de dir, hòstia, el tema dels refugiats, no? Que tothom tira el peu de punta. I això d'aquí, no voldria que fos una cosa. Jo, que diuen el que deia sobre la notícia al telediari, una dona, no sé què, no sé què, ho dic com una cosa normal. Però no, no, no és normal, saps? Ja, hi ha un tema, que és la religió. No, per la religió. La religió, la religió. Les religions van ser contra tota la dona. Sí. I contra la diversitat sexual. I contra la diversitat sexual. Llavors, les dones van semblar... Sí. Perquè jo no recordo allà al Vaticà, un camí, no sé què feia, un qual, com jo diria, el pis i això, el pare estava allí, i una dona va sentir a la taula. Sí, sí, no ho veig, això. Sí, sí, no ho veig, ara... Però la imatge, exacte, de l'ajuntatge de la dona, llavors la gent veia... Va sortir els monges, va sortir a la dona. Eh? Exacte, exacte. Sí, fins parlant de la catòlica, ara... Tot i és tot el que jo m'estic en un aquí. Sí, jo... Primo Negre, Primo Forza, i un dia, ara, fa una setmana, amb el cotxe que portava, i coix, hi ha una parella, un noi, un noi gran, que era una passada, ell anava a la tapada, el doctor, així, i sonava amb la mà. Hosti, i el primer, carrec, i li vaig dir, hosti, com ho veu, aixec, que és una mama. I com és això? Diu, és que, dic, com és que, dic, és la primera que ve. I ell diu, ell me diu, no, diu, és que a ells els hi donen vergonya. Això és com a l'amistat. Diu, a ells els hi donen vergonya. Aquí, i vergonya de què? I perquè normalment l'ordre és... Sí, una de les coses que donen davant, no ho sabia. I si va una pastilla que va i els homes els veuen allà tots amb el cul de l'aigua i elles estan tancades així, elles estan tancades no poden ni entrar, les tenen una darrera de munició i diu, aquesta és la pregunta.
Vull dir, aquest tema, qui no s'hi posa? Ningú s'hi posa. Ningú s'ha de fer un poc. Per exemple, de l'Ascensor. Com a mínim, perquè nosaltres vam sortir, ara ja fa uns anys ja vam morir, però vam sortir feminismes, dins el món musulmà, hi havia una altra cosa, però va patir del Marroc, i que també anàs a denunciar això, i van sortir diferents. El problema és que nosaltres tot veiem ara, que tots els extremismes pitjors, sembla que vagin guanyant. I jo crec que en aquest sentit, potser perquè sembla que cridin més, però realment, mica en mica, la situació que tindran. Jo no vull explicar una anècdota d'aquesta setmana, que ja acaba, ja parlava amb el gros, però potser hi ha el micromasclisme aquest, que va semblar que no, perquè va avançant en petits passos. Aquesta setmana hem llegit el Ferrocarril de la Generalitat de Catalunya. A vegades a Catalunya hi ha una notícia com a Catalunya. I que és molt petit, molt simbòlic, tot el que vulgui, però és que va ser bastant significatiu. Vam anar a visitar els tallers. Realment els tallers són bàsicament homes, al moment. Només algun motiu que ho deia fer, però de mica en mica van canviant això. Perquè ara abans de la teva, si no fa això, un pot estar 20 quilos més que l'altre. Bueno, però ara hi ha algú aquí a l'any i fa una raó. Doncs mica en mica ja van entrant dones. Doncs cap nen, diu, saps el que és més bo? Diu, és que nosaltres vam anar a fer una visita a Suïssa, als ferrocarrils suïssos, que són el paradigma dels millors ferrocarrils d'Europa. Nosaltres teníem el taller millor, més ben endreçat, més productiu, però és que, a més, tu anaves al taller de Suïssa i veies, com que ara passen molts tallers aquí, els postes aquells, amb les cindreses, amb les cindreses, amb les cindreses, i ara són els mesos, però realment l'únic que és funcional és com el mes, no? És el calendari. Mai no sobre, vull dir, quan hi poses un paisatge i poses un set, i dius, uau. Doncs, l'únic cartell que hi havia dels tallers del Ferrocarril de la Generalitat de Catalunya, un cartell contra la violència contra les dones. Ho devien posar per allà les No, però en aquest cas es feia un racó i vaig ser obra i treure el tema i a partir d'aquí van explicar tota aquesta anècdota. Perquè estava allà en un racó que bàsicament era per les funcionaris del quart d'allà al mig, perquè vaig pel mig tothom. I són d'aquestes cosetes que veus que no és suficient, d'acord? Que no anem a l'estat que voldríem, que no arriba a totes les càpies d'unitat ni a totes les confessions religioses. És que no s'hi posa ningú per deixar de dir. No, mica en mica. Mica en mica. Tenen por de fer manifestos d'això contra les religions que són de pas. Però mira, la diferència és, per exemple, quantes vocacions religioses hi ha. I tots els que ho coneixo de 50 anys per avall, que havien entrat al seminari, i no coneixo cap que hagi continuat. Del tant és que li entra per anar per ser monges? Perquè això és un altre tema. En aquest, les religions sempre són molt populars i pobres. I no fa res. Per això és un altre. Quan es porten els problemes. Com més, la gent té una cultura més alta. Per tant, jo no el que deia. Cada cop és més cultura, està més conscienciada i més millor. No, fan amb els fills i fan sentat. Bueno, però això és un percentatge petitíssim. Jo coneixo un, que realment va ser sí, coneixo un, però això és un o menys un 1% de... En el 99% dels casos, i avui pujant... Jo crec que hauríem de... O sigui, això són problemes que són coses de... No, més que temes, penso que són metges que ens poden donar, però penso que ens hauríem de mirar com una cosa amb el de salut global, és a dir, i treballar amb nosaltres mateix. Passar el testimoni de dir, escolta, això és així, hauria de ser així, i sobretot actuar, bàsicament actuar nosaltres. Hem de ser actors, i actors creient en aquest sentit, com he dit, d'aquesta situació, i parlar, i aprovar-ho, i recriminar, si jo tinc un problema en comentaris sobre el que i que si sap que algú que maltracta,
agafava a parlar, anar a la policia o anar als Mossos d'Esquadra, no és com que abans anaven i se n'enreien, ara no, perquè els Mossos d'Esquadra i t'ajuden, i en dones ja tenen suport, i això sí que canvia molt. Per sort, per la gent que va demanar ajuda, sí que canvia el camp de canviar, però és tot una... Jo crec que hi ha una bona presidenta, una bona entenda per part de voluntats de dones, eh? Jo no sé, moltes dones s'hi han ficat, eh? I dones de adolescents fins a dones més grans, eh? Vull dir, bueno, el que s'han succeït és significat, penso que és un moviment que avança i corre, i que nosaltres, els homes, ens ho hem d'acompanyar per ser més, eh? En aquesta lluita, vull dir que al final és la suma de voluntats que farà possible que jo estigui en principi d'igualtat que vostè. És que això ho hem de fer entre tots, vull dir, les dones és una conferència, això que vosaltres, encara hi ha un home que té vergonya d'anar a manifestacions de dones de violència, saps què vull dir-te? Perquè diu que faci un mig, doncs, com més homes siguem, jo no la hi hauria aquí, hi ha homes. Perquè avui trobes alguna xerrada que tots són dones, i dius, han d'estar els homes. I jo no la hi hauria aquí, home, és que, clar, perquè poden passar el testimoni i explicar-ho. Hi ha anat a la xerrada, mira on hi ha els homes, ah, no és això, quan haurien d'estar al costat de les dones. I crec que l'estat d'ici, avui me sembla que estem gaire bé i per intervenció també... Perquè sembla que se'ns tingui... Jo no l'he dit. És una cosa que els homes hem d'avançar també més. Els homes hem de tenir un paper espectador. Hem de ser actius, perquè no som actius per poc, no dic tots, vull dir que hem de ser més actius del que som, i el que no és, esquitxar-lo, que ho sigui, perquè quan tens una filla, mentre no vas a viure, vas a veure, el dia que va ser de moltes dius, hòstia, no m'ho passava com passés a mi. I llavors es tornen els activistes i contraactivistes, eh? El dia passat amb un amic o el que sigui, no? No, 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 no. Se pot passar el dia amb un amic. Per això que hem de transmetre, eh? Hem d'educar. Hem de transmetre aquests valors, eh? Que ho dic, eh? Alguna comentari més? No? Perquè l'organització, un comentari, hem de fer demà. I el que pica aquí fora, i si també hi ha molts d'assistència, donem les gràcies per a ningú. A la secció d'abans, quan vaig parlar amb la Núria molt bé, que ve perfecte, ho va organitzar tot, perfecte tot, i bueno, i tota la gent que ha vingut pot avui donar la seva opinió i ajudar. Doncs, això, quan... Que no cal ni celebrar més 25 de novembre, per més aviat que acabem, això va a la Nova República i ja no celebrem. Moltes gràcies.